Hola Nerea, ¿cómo estás? Molt bé. Escolta, m'han dit que tu vas a contar-me tot el que necessites saber sobre el cultiu de la xufa. Per supost, Nerea. És de veres? Sí, claro. Anem cap allà? Molt bé, anem. Vinga. Toni, quin és el cicle de la xufa des de que es cull fins a que arriba a ser una horchata? Bueno, pues la chufa se sembra en abril y se recull ya a finals de noviembre. Està 9 mesos en la terra i després una vegada es cull hi ha que assecar-la, que és el que la diferencia en la xufa forània, de fora, perquè el que fa és transformar els midons en sucres i grasses, i això li dona el sabor característic que no té la xufa de fora. I després ja s'envia a fàbrica per a elaborar la horchata o el producte que vulguis elaborar en ella. És una planta difícil de tractar? És fàcil, va sola? És una planta prou rústica, que en aquest aspecte és prou fàcil de portar. I Toni, a veure, estant així en aquests camps, rodejats de la mar que està ahí, suposo que el clima afectarà positivament, no?, al cultiu de la xufa. Sí, la xufa, a banda del saber fer de les persones que les duen fent-la tota la vida, per moltes generacions, necessita una classe de terra que ve donada per els aports d'arena que s'han fet des de la mar durant segles. I a banda d'això, un clima en una humitat relativa prou alta i que no tinga grans variacions de temperatura entre la màxima i la mínima, i això ho aporta la mar. Tu eres Llauro, així, d'Alboraya. Què sents quan veus els camps tan plens de xufa? És una satisfacció veure que jo forme part del cicle d'esta gran meravella i que contribueix a mantenir l'horta, contribueix a una forma de vida que no se perga, que per desgràcia ja som uns matxos tots els que vivim de l'horta, però que permeteix a molta gent viure dignament i esperem que ho segueixi permetint.